En l'actualitat s'ha vist un increment de miops a la població i que aquesta miopia comença cada cop en nens més petits. Els estudis afirmen que això és degut al boom tecnològic i que cada cop utilitzem més dispositius, fem un abús de les pantalles d'iPad, ordinadors i tot això. La miopia té un component genètic i un component ambiental. El component genètic no el podem controlar, però l'ambiental el podem minimitzar. Sempre recomanem que no s'utilitzin gaires pantalles, que es limiti a l'ús de dispositius mòbils, tablets i ordinadors. Si estem molta estona en visió propera, es recomana mirar cap a lluny per relaxar una mica el sistema acomodatiu. Treballar sempre amb bona il·luminació, a poder ser natural. Per poder controlar aquest creixement de la miopia, a part dels tips que hem esmentat, en la unitat de miopia que hem creat hi ha diferents opcions de tractament. Una d'elles és l'atropina diluïda, també hi ha casos que es pot fer servir ortoqueratologia i també es poden fer servir lents oftàlmiques amb un disseny especial. Les lents de contacte amb un disseny específic és el que més estem utilitzant des de la unitat de miopia perquè és el que més bon resultat ens està donant. Aquestes lents de contacte són lents de contacte toves, poden ser diàries o trimestrals, segons el cas. I el que tenen és una geometria molt concreta que el que fa és produir un desenfocament a retina perifèrica i això fa que l'ull no s'alongui tant. Aleshores, podem controlar l'expansió d'aquesta miopia. L'edat d'ús d'aquestes lents de contacte pot ser a qualsevol edat. El que sí que recomanem és a partir dels 8 anys, que els nens ja tenen més autonomia per poder manipular-les i poder-les netejar ells mateixos, si li molesta poder-se-les treure. Abans d'adaptar aquestes lents de contacte, fem una sèrie de proves per veure si el nen és apte o no per a aquest tipus de lent. Fem primer una topografia corneal, que és per analitzar la superfície corneal, que és on va recolzada la lent de contacte. Fem una biometria, que és per mesurar la longitud axial de l'ull i així després poder fer un seguiment de com va creixent aquest ull. I fem també la graduació sota ciclopègia, que és dilatant la nineta de l'ull, i així aconseguim que l'ull no estigui fent cap força i sabem la graduació real del nen. Demanem la lentilla de prova, fem les proves pertinents si s'ha de fer algun retoc a la lent de mesures, graduació i tot això. I un cop ja tenim les lents definitives, s'ensenya al nen a posar i treure les lentilles, com es netegen, les hores d'ús. Després anem controlant el nen trimestralment, també es van fent proves trimestralment per veure que tot estigui correcte, que l'ull no tingui un creixement gran, sinó que està funcionant el tractament i que aquest ull no està creixent. I es va fent un seguiment molt exhaustiu del pacient.